El títol de Cartografies va sorgir des del primer moment, perquè jo pensava que el que necessitava en aquest moment en el que vaig començar a escriure el llibre era realment un mapa que me poguera guiar, un mapa espiritual, si vols dir, un mapa fet d'altres reflexions d'altres persones que poden ajudar ara a mi mateix. Guanyar el Premi Josep Vicent Marquès d'assaig a Ciutat de València per a mi ha estat una cosa molt important, perquè sempre necessitem un reforçament sobre el que hem estat fent tota la vida. Per exemple, en el meu cas he escrit diaris assagístics i acadèmics des de fa molt de temps, comentant llibres, comentant situacions, però que això al final decideixes escriure-ho i veure que té una repercussió en algú, que algú considera que això val la pena llegir-ho, doncs per a mi la veritat és que ha estat un regal. Saber que Anna Roig era la que faria la portada, dissenyaria la portada, realment em vaig alegrar, perquè Anna Roig és una artista multidisciplinar que té una visió tant des de l'escultura com des de la pintura, el disseny, i crec que ha fet un bon treball. És suggerent i és senzilla i estic molt contenta, realment.